El programa d'aquesta setmana el dediquem a la Mercè, la festa major de Barcelona, i us volem ensenyar en aquest programa el seguici inaugural i el toc d'inici que dona començament a la festa més gran de tots els barcelonins i les barcelonines. Així que avui al Gaudeix la Festa, el toc d'inici. Palau de la Virreina, la barcelonina Rambla, 7 de la tarda. Està a punt de començar el toc d'inici. Primer, el seguici inaugural anirà des de la Virreina fins a l'Ajuntament i entrarà per la porta de darrere i així, un cop acabat el pregó, faran les ballades a la plaça de Sant Jaume. Però abans arriba el moment més emocionant. Les portes de la Virreina s'obriran puntuals i arrencarà la música dels Ministrils del Camí Ral, una formació gegantina d'instruments tradicionals, amb la música pròpia del toc d'inici. La Rambla és plena, de gom a gom, esperant la sortida. Bueno, ara mateix anem a fer el seguici inaugural, que és la cercavila que inaugura les festes de la Mercè, juntament amb el pregó. I això normalment el tradicional és sortir de la Virreina, que és on acostuma a estar exposat el seguici popular de la ciutat. I bueno, comencem amb la tonada del toc d'inici, que és la tradicional d'aquest acte. Sortim en cercavila fins a l'Ajuntament, entrem allà a l'Ajuntament per la porta del darrere, llavors comença el que és pròpiament el toc d'inici, que són la sortida a plaça de tots els elements del seguici i on mostren cada peça o cada element els seus balls propis. Mira, en aquest moment s'ha convertit per les colles de cultura popular en el moment amb la crida més emblemàtica de la festa. Va començar com una proposta artística, una proposta per fer una manera singular l'inici de la festa a la ciutat, i es van anar convocant les colles de cultura popular. Amb el pas dels anys se l'han fet molt seva, aquesta festa, el toc d'inici, i és el moment, potser el moment més íntim per les colles que hi participen. El toc d'inici té un rerefons, una rerebotiga, que és aquest moment que ara estem vivint, que és abans de començar, i és el moment que per les colles té més emoció, aquest moment de preparació, aquest moment iniciàtic, on encara no ha començat la festa, però que ells se senten els protagonistes i estan a punt de fer aquest esclat de festa amb el toc d'inici. El primer toc d'inici ara em farà 26 anys i aquest que fem ara serà la 27a edició i realment, si t'haig de dir com el vaig viure, el recordo molt més pobre, clar, que el que fem ara, no? Perquè era una mica com estar a les missions en aquella època i llavors el recordo no tan gran i no tan ben treballat. A nivell personal, jo crec que tots coincidiríem, tots els que estem aquí, en que és un dels moments més especials de l'any, no? És un acte molt emotiu, que ens estimem molt, i amb un caire molt tradicional i que tots l'estem esperant tot l'any. Bueno, el toc d'inici, tocar a Sant Jaume, on he nascut i he viscut 20 anys, fa molta il·lusió. I recordar famílies, recordar molta gent que ja no hi és al barri malauradament, per motius que tothom ja pot entendre i una cosa molt especial. En molt poc de temps es van crear partitures per totes les peces del seguici, del bestiari dels gegants, per als que no la tenien, i a l'hora de pensar en una formació, de seguida vam pensar en una formació simfònica tradicional que plegués la majoria de músics, aleshores, estem parlant de fa 26 anys, d'aleshores. I per tant, en aquest moment, jo diria fins i tot que hi ha competició entre els músics per poder formar part dels Ministrils del Camí Ral. Penseu que dalt de l'escenari tenim una quarantena de músics, però en el carrer, en el que és el seguici inaugural, arribem gairebé a 60 músics. El seguici inaugural transcorre la Rambla i el carrer Ferran fins a l'Ajuntament, obert pels capgrossos macers i els gegants de la ciutat.
cop acabat el pregó de la Mercè, la porta de l'Ajuntament s'obre i les sensacions a plaça són diferents segons l'espectador. Pels barcelonins, saben que un cop més s'han submergit en la festa que trenca la rutina, la que també acomiada l'estiu i que, a banda de la programació cultural gegantina, retroba les estampes més tradicionals. Pels turistes, sorpresa i admiració a la sortida de cada peça de la imatgeria. Mentrestant, a l'escenari hi ha 4 parelles de 4 esbarts de la ciutat: el Ciutat Comtal, el Maragall, el Gaudí i el Sant Martí. El toc d'inici es basa en l'execució dels balls del L'Empostissat d'una manera acurada i amb la música excepcional i arranjada pels ministrils del Camirral. Així que 2 de les 3 parelles de gegants històriques de la ciutat són les primeres a ballar, els de Santa Maria del Mar primer. Documentats al segle XVI i amb unes peces actuals obra de Toni Mujal de Cardona, històricament van ser portats pels bastaixos del port i representen el rei Salomó i la reina de Saba. Els gegants del pi són els més famosos de Catalunya gràcies a la seva tonada. Són el Mustafà i l'Elisenda i són, com el seu nom indica, de la parròquia de Santa Maria del Pi. Són una de les 3 parelles històriques de la ciutat de Barcelona, documentats l'any 1601. L'entitat que els porta va néixer l'any 92, l'any olímpic. Els capgrossos macers obren el seguici, però al toc d'inici hi ballen els tercers, de l'any 1985 i obra de Domènec Humbert. La peça que ballen es diu La Gavaldana. Tarasca vol dir bèstia, i la representació de la tarasca barcelonina és així, una bèstia. Pren forma de cucafera i té el seu origen a Occitània. Cos de tortuga i cap felí, treu foc i tira caramels. Les combinacions més estranyes a l'abast de la imatgeria barcelonina. Els cavallets són tot un gènere dins la imatgeria festiva. Aquests són els cavallets cotoners de la ciutat de Barcelona, que van rebre aquest nom pel seu parentesc amb el gremi de cotoners de la ciutat. Actualment el ballen els de l'Esbart Català de Dansaires i representen amb els seus 2 colors una lluita entre 2 bàndols, evolució de les danses de moros i cristians. La víbria és la versió femenina del drac i representa la maldat.
de l'any 1993 i obra de Xavier Jansana. Té referències des del segle XIV i va participar en actes de rebuda de personalitats importants, com la reina Isabel de Castella. El bou, lligat sempre a Sant Just i Sant Pastor, destaca sempre pel seu aspecte tranquil i bo. Històricament pertanyia al gremi de carnissers i amb la dissolució del gremi va anar a parar a Santa Maria del Pi, parròquia a la qual pertanyia el gremi de carnissers. L'última referència abans de la seva recuperació és del 1839. Els falcons són la manifestació festiva més moderna de totes. Són una sèrie d'exercicis gimnàstics importats des de Txèquia al segle passat per les joventuts cristianes catalanes. A partir d'aquí es van conformar grups que van rebre influències de l'estètica castellera, amb les faixes i les gralles, per exemple. Els falcons de Barcelona són de l'any 2003 i es diferencien pel color de la faixa, que la porten vermella. De la parròquia del Pi també hi ha la Mulassa de Barcelona. És una peça que llença foc o no, depenent de la sortida. La seva primera referència és de l'any 1601, a les festes de canonització de Sant Ramon de Penyafort.
també des de Santa Maria del Pi, el lleó. La figura, com la mulassa, és obra de Manel Caserres i Boix. És una peça coronada i representa l'Evangeli de Sant Marc. El Ball de Bastons és segurament un dels balls més populars de Catalunya. A Barcelona existeixen moltíssims grups als barris, però se n'ha creat un que suma components de diferents balls de bastons de la ciutat per representar Barcelona. Es va presentar l'any 2015 per Santa Eulàlia, l'altra festa principal de la ciutat. El drac és la bèstia més coneguda de totes. Sovint a Catalunya s'ha fet servir el terme els dracs per referir-se a tota la imatgeria, sovint de foc. El drac és dolent i el trobem lligadíssim a la figura de Sant Jordi o Santa Magdalena. Aquest és el drac de Ciutat Vella. A Barcelona hi ha referències de l'existència d'un drac des del segle XIV i va desaparèixer amb el conegut i desgraciat decret de nova planta i posteriors prohibicions. Si hi ha una peça de la imatgeria que destaca per sobre de la resta, per importància i solemnitat, aquesta és l'àliga. El seu ball només es dona en situacions extraordinàries i és un ball d'honor. La música del ball es conserva a l'Arxiu de Santa Maria del Pi, en una partitura original de 1756, sota el títol Ball per ballar l'àliga de Barcelona, Mantuano.
Jaume I i Violant d'Hongria són els gegants de la ciutat de Barcelona i les últimes peces en pujar a l'escenari, els gegants amb la referència històrica més antiga de totes. Jaume i Violant, els gegants de la ciutat! Per acabar, el foc. Diables de diferents colles de foc fan una encesa dalt de l'escenari al toc d'inici acompanyats per la secció de percussió dels Ministrils, del Camirral. Ball de Diables! El toc d'inici acaba amb la ballada conjunta de totes les peces i un castell de focs. A partir d'aquí es dona inici a la festa grossa dels barcelonins. Són els dies de Barcelona. Són els dies de la Mare de Déu de la Mercè.